doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing and we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing and we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. El projecte Tàndem està promogut per la Fundació Catalunya La Pedrera i acompanyat pel Consorci d'Educació de Barcelona. Aquestes dues institucions ens conviden a participar d'aquest projecte que es diu Escoles Tàndem, juntament amb una escola, aquesta escola Bàrqueno del barri de la Marina. El projecte aquest de Tàndem amb Bàrqueno, amb la mediació del graner i el mercat, és un projecte que és a 3 anys. Aleshores, jo m'he incorporat aquest any, que és el segon, i hi ha un proper any. La missió bàsica és incorporar la dansa a l'escola i incorporar-la de la manera més transversal possible. La meva feina d'aquest any ha consistit molt en treballar amb 2 grups d'infantil, que és P4 i P5, i en tercer i quart, del cicle mitjà. I aquest any el que estava planificat era, encara que hem fet molt poques sessions, perquè n'haurem fet 8 sessions, fer una mostra d'aquest treball al Mercat de les Flors. Per tant, el que estem fent no és tant una idea d'un espectacle amb els nanos, sinó és una presentació d'algunes de les coses que hem treballat a l'aula. A vegades les matèries que fem a l'escola no són molt completes, estan molt fragmentades, es veuen només des d'un angle. I jo penso que la dansa i totes les matèries tenen moltes mirades, són més polièdriques i que si les incorporem, les integrem, crec que és més interessant, no? Hem juntat uns quants grups i hem fet una coreografia tots junts. El Claudi vam anar al graner l'altre dia, ens la vam millorar i llavors el 21 de juny la ballarem aquí al Mercat de les Flors. M'ha vingut experiència, la primera vegada que vaig venir aquí, quan era 5è vaig a parlar, ballar i al final vaig estar lliure per parlar, ballant i tot això. Va ser una escola estàtica com moltes altres, a una escola en moviment, i no només amb el cos, sinó que hem mogut horaris, hem mogut classes i les hem transformat en dansa, en matemàtiques, per exemple. La dansa ens ha permès viure d'una altra manera el nostre dia a dia a l'escola. Sobretot aquest encarcarament que de vegades es parla de les classes, tantes hores a la cadira, tantes hores a la taula, doncs una mica hem vist aquesta transformació. Doncs tot això ho treballem amb les edats de 3 anys fins als 12, des de P3 fins a 6è, cadascú a la seva manera, però sí que vam decidir a l'escola de començar tots junts. Cal tenir clar que la dansa que s'introdueix a l'escola és una dansa que pretén introduir el procés creatiu per mitjà del teu propi cos, des dels teus moviments, des de les teves propostes, des de la teva creativitat. No pretén en cap moment formar professionals, sinó que vol donar unes eines i uns processos i unes metodologies a cadascun dels nens perquè puguin aprofitar per aprendre altres conceptes que tindran al llarg de la seva vida.